Hola, molt bona nit. Dimarts 4 d'octubre del 2022 i acabem la jornada en el més destacat de les notícies de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Jo no sé què collons passa per aquestes terres, que les inversions les veiem passar, però mai es queden. Ahir parlaven de l'ajornament de l'AVE entre Alacant i València, avui llegim que el govern de Madrid s'oblida de connectar el port d'Alacant amb el corredor mediterrani i, a més, el tren de la costa. Eixes connexions que tantes necessiten a les marines també s'endarrerirà més de lo previst. A la fi, res de res, com sempre, i tots mirant al colom. La dependència del turisme de les nostres comarques fa que es perguen 14.000 llocs de treball als últims 2 mesos. Tot i això, el País Valencià és una de les comunitats on més baixa l'atur a setembre. Un objecte metàl·lic que ha caigut d'un camió ha punxat les rodes de 20 vehicles a la AP7 a l'alçada de la Vila Joiosa. Han capturat a Calp un narcotraficant dels més buscats a tota Europa. I si voleu fer el logo de Ciutat de la Llum, la Generalitat ha tret un concurs per a això. Obrim el rebost mediterrani i si no saps què fer de dinar demà, els nostres amics de Boll i Tori ens proposen gazpacho manxec que acompanyarem en Bocanegra, un vinegre monastrell de bodegas Francisco Gómez. I això és tot per avui, bona nit, fins demà i a descansar.